Abans de començar, com sempre, dir-vos on podem trobar la informació respecte a aquesta activitat, la lliçó, i és a la wiki. Si entrem a la wiki, a la plana general, podem fer servir el cercador directament i ja ens porta a la pàgina de contingut. Aquí trobareu tota la informació de la que us parlaré avui i una de les coses potser destacar d'aquest webinari és que no farem un webinari instructiu en el que uns anem indicant pas per pas com es munta una lliçó, perquè la lliçó té infinites possibilitats. I nosaltres el que hem volgut aquí i avui és presentar-vos tres maneres de poder-la fer servir, tres idees, que a més estan documentades fil per randa en aquesta pàgina de la wiki. Val? Per tant, si algú vol fer servir aquests tres models o aquestes tres maneres que nosaltres us mostrem, que sàpigui amb tranquil·litat que tindrà tota la documentació necessària i tots els passos a seguir en aquesta pàgina de documentació. Val? Llavors, dit això, us presentarem quines són les opcions, les finalitats que pot tenir la lliçó i també veurem de manera molt breu, no?, i molt genèrica quines són els seus apartats de configuració, quines són les opcions de configuració que ens aporta i després també veurem quines pàgines podem introduir en aquestes lliçons, que són, al final són la clau de la realització d'aquesta activitat. Sense aquestes no podríem fer els nexos d'unió entre unes i altres i fer aquest recorregut d'aprenentatge. Ja m'avenço una mica. Vale, pues anem a veure què és la lliçó. Bé, la lliçó ens permet dissenyar recorreguts d'aprenentatge que siguin més dinàmics, més flexibles i que d'alguna manera cridin una mica més l'atenció dels nostres estudiants. Val? I fins i tot els podem personalitzar. Per què? Doncs perquè quan nosaltres dissenyem un recorregut d'aprenentatge amb aquesta eina, podem decidir si els estudiants passen per totes les pàgines que conté o configurar-ho de tal manera que arrel de la interacció que fa l'estudiant amb aquestes pàgines, a través dels seus botons, pugui avançar a un contingut o retrocedir en un altre. Val? Llavors, per diferenciar-ho una miqueta d'altres eines que tenim al campus virtual, com sabeu, tenim el recurs llibre, que també ens permet, d'alguna manera, organitzar el contingut en diverses pàgines, com ho faria un llibre físic, però els estudiants poden anar navegant per les seves pàgines. No? La lliçó pot ser un recurs similar en aquest sentit, si el volem fer servir per presentar continguts, per exemple, però, a més, ens ofereix el plus de que si en algun moment volem, per exemple, inserir preguntes per fer un autoaprenentatge, no?, o per fer un primer anàlisi de si realment estan entenent tot el que han vist fins aquell moment, ho puguem introduir. També és cert que ara amb les eines d'AxinP que us vam presentar la setmana passada, la Judit i el Jordi, també tenim aquesta nova funcionalitat al nostre editor Ato, que com sabeu és l'editor que tenim a tots els recursos i activitats de l'aula virtual, que ens podrien permetre inserir alguna pregunta. El problema, per dir-ho així, és que aquella pregunta no interferiria en el funcionament de la pròpia lliçó. Val? Però si utilitzem la pregunta que integra la pàgina de pregunta que integra la lliçó, sí que podríem condicionar el desplaçament, no?, el moviment que fa l'estudiant dintre d'aquest contingut. Val? Una altra de les eines d'AxinP que també us vam mostrar l'altre dia és la de Bridging Scenario, que és algo així com escenari d'aprenentatge personalitzat, que en si ja és una activitat tipus lliçó. I el que permet fer, ja us van dir, no?, també els que vau participar en aquell webinari ho sabreu, que aquesta és l'eina AxinP com a més complexa, no?, la que integra una mica totes les altres activitats que us van mostrar. Llavors, aquesta en si ja seria una lliçó. Evidentment, la configuració potser és més avançada perquè no tenim tanta experiència, però que sapigueu, pues, que a nivell de similituds és semblant aquesta activitat AxinP d'escenaris d'aprenentatge personalitzat amb la lliçó, el model.
Molt bé, doncs, com us deia, la lliçó té infinites possibilitats, entre elles pues, la de poder presentar continguts, poder inserir preguntes, ja siguin preguntes aleatòries o preguntes que d'alguna manera condicionin el nostre recorregut, i després podem fins i tot dissenyar jocs seriosos o petites gamificacions. Val? I per exemplificar una miqueta aquestes opcions, nosaltres us hem definit aquí, us hem explicat en aquesta wiki, tres maneres de fer servir les lliçons, seguint una mica amb el que us comentava. La primera, per presentar contingut de forma lliure. La segona, també per presentar continguts integrant preguntes que d'alguna manera també ens condicionin l'avenç per la lliçó, el poder avançar o retrocedir en aquesta lliçó, amb preguntes que poden ser del tipus fix o aleatori. I per últim, també podem dissenyar jocs seriosos, com us comentava. Per aquells que no sapigueu, els jocs seriosos, per definició, podríem dir que són dinàmiques, no?, que a través de la nostra acció ens fan avançar o retrocedir en aquest joc. Sobretot està adreçat a jocs en els que socials, no?, de caire potser més socials, en els que hi ha, no voldria dir alguna cosa guanya, sinó més bé on hi ha un condicionant, no? Si no falla això, és possible que passi això altre, no? És com molt de condicions. Llavors, nosaltres, per exemple, aquí podríem fer un joc seriós de com fer un procediment de RCP, no?, de la reanimació cardiopulmonar. Doncs, si no faig realment els passos que he de fer, és possible que perdi aquell pacient, no? Pues, arrel de les decisions que jo vaig prenent, puc avançar en el joc o s'acaba perquè perdo el pacient, no? Aquest podria ser un exemple, però n'hi han de molts altres. Podríem pensar en un d'enginyeria, per exemple, no?, que si no faig el procediment de producció d'una peça fil per randa com ha de ser, doncs pot ser que la peça finalment no serveixi per la finalitat que l'havien plantejat. Val? Molt bé, doncs, com us deia abans, aquí a la wiki teniu tota la documentació molt ben explicada i on sabreu fil per randa com poder fer aquest tipus de lliçons. Ara, a moda d'exemple, jo us ensenyaré, per exemple, una de joc seriós. Per això entro com un estudiant. Vale. I anem a fer, per exemple, aquesta de joc seriós. Molt bé, m'he presentat un cas. Tu que has estudiat infermeria, què fas? No? Tinc un home de 45 anys que cau desplomat al terra. Faig com si no m'hagués assabentat o m'apropo per avaluar la situació. M'apropo. Després m'he plantejat una altra situació. Continuo. El pacient està inconscient, no respira. Inicio RCP, espero que arribi l'ambulància. Si no tinc ni idea, potser hauré d'esperar. Si sé les eines bàsiques per poder fer una RCP, potser iniciar la RCP. En qualsevol cas, aquí he pres una mala decisió i he acabat la lliçó. Val? Això què passa? Que, evidentment, a través de l'acció que jo ara he fet com aquest estudiant, no he pogut arribar al final de la lliçó, però és possible que un altre estudiant que sí que hagi fet bé els passos, hagi fet bé el recorregut complet, arribi al final d'aquesta lliçó. És un petit exemple. També us voldria ensenyar una mica la lliçó de contingut perquè és la més simple i perquè la diferencia una miqueta del que podria ser un llibre, val? Que potser és una eina que també heu fet servir més habitualment. Aquí, per exemple, estem estudiant quines són les etapes del desenvolupament humà i tenim totes les fases, cadascuna d'elles, en un dels botons. Si jo, per exemple, ja conec en profunditat la fase prenatal, puc passar a la d'infància sense problema. Dintre de la d'infància tinc una etapa més. Perdó, torno a totes les etapes. Perdó.
Per exemple, si entro a joventut, no, si entro a adultet, aquí. Vale. Si entro a l'edat adulta, tinc dintre de l'edat adulta altres etapes amb les que jo també hi puc navegar. Com veieu, aquestes que estan dintre ja no hi puc accedir des de la pantalla inicial. Vale? Ara hem entrat a l'adultet joven, però si jo vaig a totes les etapes, aquí no m'apareix. Val? Llavors, és una mica com si estiguéssim navegant dintre d'un esquema, no? Podríem dir. El llibre ho permet fer? Sí, amb el llibre tu tindries els capítols generals, però després tindries els subcapítols, també t'ho permetria fer. Però d'aquesta manera és com que deixem que sigui l'estudiant que vagi investigant, no? I que no tingui tota la informació de cop. Val? Després, al final, si ja ho tinc clar, puc tornar a consultar la teoria o puc finalitzar la lliçó. Una cosa a destacar d'aquí, que potser ja us heu adonat, és això d'aquí. La barra de progrés. Clar, ara quan anem a crear una lliçó perquè vegueu una mica els aspectes configurables bàsics, veureu que podem afegir a la lliçó una barra de progrés. El que passa és que si fem servir lliçons en els que permetem que els estudiants no passin per totes les pàgines, doncs, evidentment, aquesta barra de compliment o de procés no la complim del tot, no? No l'acabem d'omplir. Llavors, nosaltres decidim si la volem posar o no la volem posar, no? Aquesta és la gràcia. Si nosaltres sí que necessàriament volem que tots els estudiants passin per tot el contingut, la mantindrem i, de fet, és una de les opcions que ens pot ajudar després a condicionar-ho amb una altra activitat, per exemple, no? Si volem fer una miqueta de gamificació o una sèrie de condicionants, doncs ens pot anar bé. Però si simplement deixem que l'estudiant vagi una mica per lliure, doncs la podem treure. També és interessant que la deixem en aspectes de contingut perquè així d'alguna manera l'estudiant també sap si realment ha passat per totes les pàgines d'aquesta lliçó. Val? Per tant, cal valorar una mica quina és la finalitat d'aquest recurs i decidir-ho en el moment en el que, o sigui, d'implementar-ho després, perdó, en el moment en el que estem fent la configuració. Val? Per tant, amb això que us vull dir, que les opcions, les possibilitats que ens ofereix la lliçó són molt, molt àmplies. Tenim una gran varietat de propostes i d'opcions a fer i serà el docent realment qui faci que una lliçó sigui més o menys sofisticada, tingui més o menys pàgines, més o més preguntes, no? I això. Tot i així, que sapigueu que ara quan anem a explorar els tipus de pàgines que ens ofereix la lliçó, veureu que realment de manera molt senzilla podem crear una lliçó petiteta, concisa i que ens permeti treballar un contingut en concret, com podria ser amb aquest joc seriós, no? Que simplement repassem les fases que hem de seguir per fer una correcta RCP. Tan simple com això. Però d'alguna manera fem que sigui més dinàmic, que sigui més participatiu per l'estudiant i que, jugant, en el cas del joc seriós, aprengui els continguts que necessita saber. Val? Anem a l'aula virtual. No us he ensenyat quina era la icona. Aquesta és la icona de la lliçó. Però ara vull que anem a veure ja una mica quins aspectes de configuració són importants. Val? Anem a activar, doncs, que estic a la d'això dels estudiants. Un segon. I passem aquí. Vale, ara sí, ara ja estic com a professora en aquest espai. I anem a veure quines opcions de configuració m'ofereix la lliçó. Vale, com sempre, els paràmetres generals, el nom, la descripció, i després, si us animeu a configurar una lliçó, encara que sigui de prova,
Us destacaré quines són les coses en les que realment o les que considero que heu de prendre més atenció perquè la cosa surti bé. Com us he comentat abans, depenent del tipus de lliçó que vulguis fer, hi haurà alguns paràmetres que hagin de ser d'una manera o altres paràmetres que hagin de ser necessàriament d'una altra. Val? Però així com a per fer proves, jo us ensenyaré les coses més bàsiques. Val? Anem a l'apartat d'aparença. Mostra més, que així ho veurem tot. Mireu, d'entrada, aquí l'aspecte que més m'agrada a mi és el de la barra de progrés, principalment. Us ho he avançat abans, no? Heu vist aquella barra de progrés i us he comentat ja una mica les funcionalitats que té i depenent de les necessitats que tinguem, si la podrem posar o no la podrem posar. Per defecte no està activada, només caldria canviar-ho i ja està. Val? Ho deixarem en no. Què més tenim aquí? També tenim el mostrar el menú. Igual que tenim el llibre amb el seu índex al costat, la lliçó també et permet, a banda de tindre els seus botons per avançar i retrocedir, etc., mostrar-te un menú lateral. Val? Aquest menú lateral heu de tindre en compte que si feu lliçons en les que tenim pàgines de contingut i pàgines de pregunta, només apareixeran, si ho desitgem, les pàgines de contingut. Val? Per què? Perquè les pàgines de pregunta no, se suposa que són com l'element motivador, l'element sorpresa, i no apareixen en aquest índex. Val? Llavors, només apareixen les de contingut. Que us apigueu. Això li dedico al meu company Tarek, que l'altre dia hi vam estar investigant i sé que va ser una de les coses que li va sobtar, no? Pues, que ho sapigueu. Molt bé, en aquest cas ho deixarem... Bueno, li direm que sí. Vale, li direm que sí. I una altra cosa que potser també us interessa saber d'aquest apartat és aquest de multimèdia enllaçat, que de fet ja sabeu que totes les pàgines, ja siguin d'activitat o de recurs, com que tenim l'editor Ato, ens permet integrar imatges, vídeos, etcètera, val? Però aquí ens dona l'opció de que, si volem, podem enllaçar un fitxer que sigui visible al llarg de tota la lliçó. I es queda enllaçat, mireu, ho tinc aquí registrat aquí a la lliçó, només perquè tingueu present. Tipus de pàgina, pàgina de contingut. Mireu, si jo selecciono... Perdó, no. Aquí. Si jo selecciono aquesta primera opció, no, de multimèdia enllaçat, m'apareixerà un bloc lateral, igual que m'apareixeria el menú, on me dona accés a aquest element per visualitzar-lo en una finestra nova, val? En una pestanya nova. Va bé si realment tot el contingut de la lliçó va encarat a un vídeo i volem que l'estudiant el pugui veure lliurement mentre es fa la lliçó, doncs que el tinguem allí enllaçat de manera permanent i que el pugui consultar sempre que vulgui. Val? Perquè si ho féssim de l'altra manera, no? Si ho féssim integrat en una pàgina de contingut de la lliçó amb l'editor Ato, clar, en el moment que passes de pàgina ja perds aquell contingut. Val? Simplement que ho sapigueu. Una altra cosa important d'aquest apartat és el nombre màxim de respostes, que aquí no us penseu que es tracta de respostes de preguntes, sinó que a nivell general, recordeu que quan hem entrat a la lliçó de Joc Seriós, per exemple, teníem dos possibles opcions, no?, per anar avançant o retrocedint en aquesta lliçó. Però en la de contingut, que veiem el desenvolupament humà, teníem molts més botons, fins a 8. Val? Doncs és aquest paràmetre el que ens permet poder decidir si volem posar més o menys botons. Per tant, jo d'entrada us aconsellaria que si voleu presentar contingut i sabeu que teniu diversos apartats però no teniu molt clar quants apartats us sortiran, doncs podeu posar fins a 20. Això sí, després no els ompliu, com passa amb les preguntes d'un qüestionari, no? Si no les omples, desapareixen. Doncs el mateix passa aquí amb la lliçó. Si jo marco 20 però després únicament necessito 2, ompliré 2 per a crear aquests botons. Val? Llavors aquesta opció sí que trobo que és força rellevant. I
d'aquest apartat també el tema d'enllaçar l'activitat a una altra. És a dir, en el moment en què l'estudiant arriba al final de la lliçó, podem deixar-li un enllaç directe a una altra activitat. Això ens serveix, sobretot, si volem gamificar una mica o condicionar, com us deia abans, no? El fet de que si l'estudiant realment arriba al final de la lliçó, pugui accedir a un altre contingut que pugui estar restringit. Val? I això és també molt interessant. Molt bé, ja hem vist això. Anem a veure a l'apartat de disponibilitat. L'apartat de disponibilitat és molt, molt simple, simplement pues, que sapigueu que és, en aquest sentit funciona una mica com el qüestionari, que li podem donar una data d'inici, no? Des del moment en el que quedi disponible, una data per acabar, per finalitzar, i un límit de temps per realitzar l'activitat. Torno al cas de l'RCP. Si sabem que l'RCP s'ha de fer en 3 minuts, com a molt, doncs per fer-ho com a més real, podríem crear o podríem limitar el temps d'aquesta lliçó a 3 minuts. En el moment en què l'estudiant ha passat aquests minuts, se li tanca la lliçó, no li deixa avançar. De fet, quan intenta avançar, li diu que la lliçó ha finalitzat. I després també podem habilitar contrasenyes si fos necessari. Val? Molt bé, seguim. Respecte al control de flux, també mostro més. La lliçó ens permet que l'estudiant pugui fer una revisió de les preguntes que ha respost. Per tant, el control de flux sobretot influeix en les pàgines de tipus pregunta, que després veurem. I els paràmetres així més destacables podrien ser aquest de permetre la revisió a l'estudiant, mostrar o no un botó perquè ho pugui revisar. Diguéssim que aquest fet és que un cop arribat al final li deixa revisar les preguntes únicament, no li deixa veure el contingut, sinó que pot veure tot el gruix de les preguntes que ha respost i fer la revisió. Aquest li permet fer una revisió in situ, no? En el mateix moment que respon la pregunta, pot fer la revisió de la mateixa si la falla. I també podem limitar el nombre màxim d'intents per una pregunta, no? Si marquem que puguin fer una revisió, ha fallat un cop, li donem una altra oportunitat perquè el torni a fer, no? I aquí hauríem de posar 2 o sense límit. Val? Molt bé. I després altres aspectes que són de configuració més avançada. I ja per últim, us volia mostrar l'apartat de qualificacions. Aquí és on podem dir si permetem repetir sencera la lliçó. Val? No aquí, que era únicament a les preguntes, sinó que és aquí, a l'apartat de qualificació, on podem dir o on podem habilitar que l'estudiant pugui fer aquesta lliçó tantes vegades com vulgui. Si li diem que sí, és tantes vegades com vulgui. Si li diem que no, és un únic. Val? Per tant, si volem limitar els intents, volem que faci més d'un, però els volem limitar d'alguna manera, el que podríem fer si conté preguntes és limitar els intents que pot fer d'una mateixa pregunta. D'aquesta manera, ja automàticament la lliçó queda deshabilitada perquè no pot avançar amb les preguntes. Val? I després, també una altra cosa que pot ser interessant és que podem habilitar la lliçó com si fos de pràctica, no? Si és una lliçó que és avaluable i és d'un cas, podria ser un joc seriós, no? Que és un cas així d'enginyeria, de química al laboratori, no? Doncs podríem fer que l'estudiant pogués fer aquesta lliçó sencera com una pràctica i després del segon intent ja fos la real, val? Llavors podríem habilitar-ho. També és quelcom interessant si volem que l'estudiant tingui un primer contacte amb aquesta activitat, pugui saber de què tracta i a partir d'aquí pugui avançar. Val? Alguna pregunta fins aquí abans d'avançar? Pel xat tot clar, Tània, de moment. Perfecte. Mira, ara m'ha donat que no tenia... Molt bé. Doncs seguim. Després d'aquests paràmetres de configuració, que jo considero que són com els més importants, tenim els elements de configuració bàsics, no? Si volem que es mostri o no, si volem fer alguna restricció d'accés o el tema de la complació de l'activitat,
que com sabeu, el tema de la complació de l'activitat, depenent del tipus d'activitat, tenim unes opcions o altres per establir que una activitat està complesa de manera automàtica, i aquí, per exemple, doncs us mostro les que presenta. Molt bé, doncs desem els canvis i visualitza amb aquesta configuració que hem fet. I el primer que trobem, quan ja hem creat l'activitat en si, és què voleu fer primer. Volem importar preguntes, volem afegir una pàgina de contingut, un clúster o una pàgina de pregunta. Importar preguntes. No us penseu que és importar preguntes del vostre banc de preguntes. Important. Sinó que hi ha uns paràmetres que ens permeten importar preguntes en documents, així com ens permet fer el banc de preguntes, no? Que podem importar un conjunt de preguntes seguint una plantilla. Això també ens ho permetria, no hi entrarem. I després tenim les pàgines bàsiques. La pàgina de contingut és la més simple i és la que ens permet fer el disseny de l'activitat, afegint tots els continguts, amb els seus botons d'abans i de retrocés, etc, etc. Després, la pàgina de clúster i la pàgina de pregunta. La pàgina de pregunta, entenc que queda clar, és la que ens permet afegir preguntes, que després veurem quin tipus de preguntes ens permet afegir. I la pàgina de clúster, o afegeix un clúster, el que ens permet és fer un paquet de preguntes que després puguin aparèixer de manera aleatòria. Val? Aquí, de fet, no apareixen totes les pàgines reals, però sí que apareixen potser les pàgines més importants de la lliçó, que són aquestes tres. Llavors, si nosaltres volguéssim crear una lliçó en la que tinguéssim una sèrie de preguntes que volem que apareguin de manera desordenada per cadascun dels estudiants i inclús per cadascun dels intents que faci l'estudiant, podríem fer servir primer la pàgina de clúster, que en si no té contingut, i després afegir les pàgines de pregunta a sota. Val? No patiu, això torno a repetir. Potser és una mica abstracte, però ara també us ensenyaré una manera de dissenyar les lliçons per no morir en l'intent, perquè, com sabeu, no? Quan comencem a enllaçar pàgines amb altres pàgines, hi ha botons per mig que ens permeten avançar o retrocedir, potser ens podem fer un lío. Vull dir, a mi m'ha passat mil vegades mentre es preparava aquesta formació. Per tant, us donaré també unes eines per poder-ho fer de manera organitzada i ordenada. Val? Anem a veure primer una pàgina de contingut i ara us ensenyo. Molt bé, la pàgina de contingut. Un títol, com sempre. Heu de saber que aquest títol és visible per l'estudiant. Quan estigui navegant per la pàgina el podrà veure. El contingut de la pàgina, com us deia, pot ser contingut molt, molt divers, des de text fins a imatges, fins a vídeos incrustats, fins a H5P, com sabeu, amb l'editor Ato, doncs ja ens permet fer una gran quantitat de coses. En aquest cas posarem contingut perquè ens deixa avançar. I aquí trobem dos checkbox que trobo que són força importants. El primer d'ells és si volem que els botons d'abans o retrocés o altres botons que vulguem crear estiguin disposats horitzontalment. En cas contrari, es marcarien horitzontalment. I si volem o no, mostrar aquesta pàgina de contingut al menú lateral que us comentava que podia servir d'índex. Val? Evidentment, si a l'altre costat, o sigui, si a la configuració general de la lliçó ja no hem marcat l'opció de que es pugui mostrar al menú, això simplement ja no ens serveix. Val? Tot i així, surt habilitat perquè en el moment en el que tu ho desitgis, si per exemple penses, mira, doncs al principi els hi deixaré ocult, però després quan ja vegi que la gent ja està participant i tal, els hi mostraré el menú perquè la navegació sigui més fàcil o el que considereu. Doncs això ja ho tindríeu marcat, simplement caldria canviar-ho a l'edició dels paràmetres generals de l'activitat lliçó. Val? Molt bé, i a partir d'aquí ja tenim els
els continguts, els botons que podem crear. Clar, bueno, recordar-vos, no?, que era aquell paràmetre que hem vist a l'apartat d'aparença i que havíem habilitat 10, per tant tenim 10 forats per poder posar aquests botons, però si només fem servir dos, només ens apareixeran aquests dos. Val? Una altra cosa que cal tenir present quan dissenyem una lliçó és que si tenim clar des del principi quina serà la seqüència de totes les nostres pàgines i de les preguntes que volem integrar i tot això, potser ens és més fàcil primer crear totes les pàgines i deixar els aspectes dels botons, que ja veureu que totes les pàgines en tenen, per l'últim moment. Per què? Perquè aquí, si jo dic avança o ves al final, la del final sí que la puc configurar perquè aquí el desplegable, perdona que baixi una miqueta més, perquè aquí el desplegable ja em diu final de la lliçó. Vull dir, hi ha un salt que em permet anar directament al final de la lliçó. Però clar, en el primer cas, si jo vull fer un salt a una pàgina específica, m'ho invento, com que no tinc aquella pàgina creada, aquí no m'apareixerà, val? Si és un contingut simple en el que jo vull que vagi saltant a la pàgina següent, seguint l'ordre de disseny d'aquestes pàgines, cap problema, ho deixo en pàgina següent i ja està, no? Però en el cas que us comentava, no?, que volem que sigui un salt a una pàgina que encara no hem creat, en aquest cas, doncs haurem de crear aquesta pàgina primer per poder configurar aquest salt. Val? Molt bé, des de la pàgina i ja la tenim creada. Val? Quines opcions tenim un cop hem creat una pàgina? Doncs la podem moure de posició, podem tornar-la a editar en qualsevol moment, la podem duplicar, que això trobo que és interessant, la podem previsualitzar o la podem eliminar. Val? I ara ja sí, el fet d'afegir més pàgines o de pregunta o de contingut ja l'hem de fer des d'aquest desplegable. A diferència del que hem vist al principi, que ens sortia al centre de la pantalla, aquest ja ens mostra els altres tipus de pàgina que us deia que havien quedat com a secundaris, que no es mostraven allí. Entre ells, aquesta de final de clúster i la de final de ramificació. Val? Aquestes dos pàgines són pàgines que són completament ocultes per als estudiants i que la primera d'elles el que ens permet fer és indicar el final d'una de les branques de la nostra lliçó, ara us mostraré un exemple, i el final del clúster és l'eina que ens permet tancar aquest paquet clúster de preguntes que us deia al principi. Així que, per una banda, tenim pàgines de contingut, on podem abocar tot el contingut que vulguem, posar tots els botons que vulguem. Tenim pàgines de pregunta, on tenim diverses opcions de pàgines de pregunta. I tenim el clúster, que el clúster és un conjunt de preguntes que queden dintre d'un sac, val? I que aquest sac ens permet fer després que aquestes preguntes puguin aparèixer de manera aleatòria. Vale? I, per últim, el final de ramificació, que és aquesta eina que a nivell visual no afecta per res a l'estudiant, però que a nosaltres com a docents ens permet, d'alguna manera, indicar el final d'una de les branques de la nostra lliçó. Ha quedat clar? Espero que sí. Vale. Anem a veure, per exemple, abans de marxar a ensenyar-vos un exemple de la ramificació, una pàgina de pregunta, perquè pugueu veure quin tipus de preguntes ens permet afegir la lliçó. Entre les opcions tenim emparellament, numèrica, opcions múltiples, resposta oberta, resposta breu, verdader i fals. Una mica semblant a les que tenim al qüestionari. Val? Per tant, per exemple, anem a veure opció múltiple. Dir-vos, avançar-vos, que totes aquestes són de correcció automàtica, menys, evidentment, la de resposta oberta, que requeriria de la vostra avaluació un cop l'estudiant ha finalitzat la lliçó. Val?
Molt bé, doncs seleccionem opcions múltiples, afegeix una pàgina de pregunta. Vale. I aquí se'n recordeu perfectament que la configuració d'una pregunta per un qüestionari des del banc de preguntes és, si no igual, molt, molt semblant. Llavors aquí posaríem el text de la pregunta. Text. Pregunta. I a les respostes, cadascuna de les respostes. Què podem fer aquí? Que també us pot ajudar molt després a dividir els estudiants depenent de la seva resposta. Què podem configurar? Un salt per cadascuna de les respostes per separat. Si aquí respon A i m'invento, és la resposta incorrecta, li dic que vagi a la pàgina anterior perquè necessita repassar els continguts. Aquí l'opció és B, perfecte. Li dic, si li dic que es quedi en aquesta pàgina, simplement quan contesti m'hi dirà perfecte, resposta correcta, no? Bueno, perdó, aquesta seria 0 perquè és la incorrecta, aquesta seria 1 perquè és la correcta. Si li dic que es quedi en aquesta pàgina, li dirà molt bé, resposta correcta, i li apareixerà el botó per continuar en la lliçó. Val? Si li dic directament pàgina següent, doncs directament li apareixerà la pàgina següent sense fer aquest impàs de veure si la resposta és correcta o incorrecta. Val? I així continuaríem amb totes les opcions de resposta que vulguem. C, aquesta potser li podem dir que també és vàlida i que vagi, mira, ara us puc mostrar, i que vagi, per exemple, a la pàgina presentació. Veus? Com que hem fet un duplicat, tenim dues pàgines que es diu igual, que es diuen igual, però en principi aquí ens sortirien totes les pàgines que nosaltres anem creant. Val? Doncs ara li dic que vagi a la pàgina presentació. Vale? I desem la pàgina. Molt bé. Com podeu veure, es van afegint totes les pàgines. Clar, aquí, quan fem la configuració, no podem veure clarament quins són els salts, en quines opcions fan un salt aquí o fan un salt allà, o aspectes d'aquest tipus. Llavors, realment ens podem tornar bojos configurant una lliçó. I per això, què podem fer servir? Doncs, aquí també a la wiki ho tenim recollit, podem fer servir esquemes d'arbre, no? Diagrames de flux o mapes conceptuals, com li vulgueu dir, amb les diverses seqüències. Val? Fins i tot aquí no us hem mostrat exactament quin tipus de pàgina caldria per cadascun dels casos. Ho podreu veure al vídeo d'explicació, però és simplement perquè us feu una idea i amplio perquè ho puguem veure millor. Val? En aquest cas, pues, tindríem una pàgina de contingut que té dos botons. Un que va en una pàgina, un altre que va en una altra. Aquesta, com que si escollim aquesta opció, perdem el pacient, en aquest cas, podríem indicar un final de ramificació. Com us dic, aquesta pàgina realment és completament opcional, perquè és un indicador que ens ajuda a nosaltres en la configuració. Però si no la posem, la lliçó funcionarà igualment bé. Val? Diguéssim que és una pàgina una mica comodín. Val? Després, si continuem amb la lliçó i continuem responent bé, quan entro en aquesta pàgina, me dona de nou dues opcions. I torno a repetir, és una pàgina de contingut. El que passa és que com que tinc diversos botons, puc fer diversos salts, per tant, em permet fer aquest tipus de configuració. Si la faig malament, tinc una altra opció, no? Però si aquí ja ho acabo de rematar, ho acabo de fer malament, ja també m'indica un final de ramificació, no? Aquí ja, a partir d'aquí, ja no puc avançar més. Si faig la lliçó com deuria, arribo al final, val? Aquí, evidentment, aquestes dues, que són les últimes opcions possibles, en comptes de final de ramificació, o sigui, la pàgina podria ser final de ramificació, el paràmetre configurable que posem en el salt correcte, és a dir, en aquesta última pregunta
si inicio la RCP, faig que el pacient sobrevisqui. Aquí podríem afegir al final una pàgina de contingut en la que explico que has pogut salvar el pacient, bla, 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 i final de la lliçó. I a l'altre també li puc dir o final de lliçó directament o el puc passar a que pugui veure aquesta pàgina de contingut impàs de doncs, potser hauries d'haver fet aquest procediment per poder salvar el pacient i després final de lliçó. Val? És simplement un petit exemple perquè ho pugueu veure. Us mostro un altre on hi ha més finals de ramificació. Per exemple, en aquest del contingut, veieu com us deia, la fase d'adultet, no? Que ho hem vist abans. Dintre d'adultet teníem altres tres apartats. Doncs un cop ja has vist aquests tres apartats, aquí ja no pots avançar més, és un final de ramificació. Val? D'altra banda, si jo vull passar únicament per les etapes generals del desenvolupament humà, no cal que indiqui cap final de ramificació perquè puc avançar i retrocedir entre les etapes que tinc abans i posterior. O sigui, després i posterior. Vale? S'entén fins aquí? De moment sí. Almenys al xat ningú té cap dubte, de moment. Genial, perfecte. M'agradaria saber, a veure si li podeu escriure al Tàric pel xat, si heu fet servir mai la lliçó, si ho heu intentat mai, si ja la feu servir habitualment i quins usos en feu. Estaria bé saber-ho. Mentre aneu responent, anem a veure una mica com ha quedat, per exemple, aquesta mini lliçó que hem fet. Permeteu-me que li canvi el nom a aquesta pàgina, simplement perquè la puguem distingir entre una i l'altra. Bueno, no sé què passarà perquè realment no me'n recordo molt bé de com ho hem fet, o sigui, de quins salts hem fet entre una pàgina i l'altra. Però anem a veure què passa. Molt bé, contingut, avança, ves al final, avança. M'avança perfectament, me va a la pàgina de presentació, doncs. Avança, me porta la pregunta, perfecte. Quina és la correcta? La envia. No, no ho és pas, m'ha tornat enrere. Perfecte, ves al final, has arribat al final. Vale? Com en el cas dels qüestionaris, nosaltres podem fer aquesta previsualització. Aquí fins i tot pues, ho tenim com a més a mà, amb aquestes pestanyes. I també mostrar-vos com es veu el menú lateral. Si jo ara pitjo la presentació, presentació 2, puc navegar sense problema. I si tingués un contingut multimèdia explicat, o sigui, un contingut multimèdia integrat en aquesta lliçó, apareixeria aquí dalt també. Val? En el cas de que inserim preguntes de resposta oberta, aquí també tenim l'enllaç directe al punt per poder-ho qualificar i aquí podrem, bueno, en aquest cas perquè ho tenia habilitat per grups i fins i tot que sapigueu que ho podem habilitar per grups i que podríem fer la revisió per grup A i grup B. I també dir-vos que com que és una activitat del campus virtual, ja sabeu que totes les activitats que són possiblement qualificables, no? O potencialment qualificables, ja apareixen per defecte al llibre de qualificacions. Per tant, aquí ja tindríem la nostra lliçó, també li podríem donar un pes determinat o treure-li la qualificació des de l'edició dels seus paràmetres. ¿Vale? Evidentment, el que agafaria com a puntuació serien les pàgines de pregunta que en el moment de configuració diem quina és la resposta correcta i li donem un punt o més. Pots donar-li més punts si vols. Si hi ha alguna pregunta que ha de sumar més, per exemple, li podries donar 2-5 punts, el que vulguis. D'aquelles respostes que no tenen puntuació, que tenen puntuació 0. Val? I això és tot. Això és tot el que permet fer la lliçó. Ha respost algú pel xat, Tàrec, respecte a si ha fet servir la lliçó abans?
Sí, només hi ha una persona que l'ha fet servir i una altra que ho ha intentat, de moment. Però estic convençut que després d'aquest webinari, totes les que estan assistint avui ho provaran. I a més se'n sortiran perquè està tot superclar. Això espero. Doncs jo no tinc res més a explicar. Si teniu dubtes o si voleu que mirem un altre exemple plegats, és ara el moment de dir-ho. Sí, només un aclariment que ja he fet pel xat, quan deies el mapa conceptual o l'esquema que ens podem fer, no cal que el fem amb una eina externa, el podem fer amb llapis i paper, serveix perquè ens organitzem nosaltres i veguem quines són les interaccions o les relacions que volem que hi hagin entre pàgines. Sí? Exactament. Sí, completament d'acord. Jo aquí, evidentment, us ho he fet així perquè havia de quedar bonic a la wiki, però ho podeu fer sobre paper tranquil·lament. I sobretot al principi, una altra de les coses que us pot ajudar a fer el disseny és que... Perdó, volia estar aquí. Com sabeu, us he dit que el títol de la pàgina, ja sigui pàgina pregunta o pàgina de contingut, apareix, és visible per l'estudiant. Per tant, potser al principi ens pot ser útil que en el moment de configuració li indiquem uns números o unes lletres a aquestes pàgines per després potser poder-les relacionar millor, i un moment que ho tinguem ja tot configurat, tots els salts, totes les ramificacions, tot el que necessitem, podem editar de nou aquestes pàgines i treure aquests indicadors que ens han ajudat a nosaltres a la configuració. Això ja és que cada maestrillo tiene su librillo, no? I potser hi ha persones que han fet un ús més avançat d'aquesta eina i tenen altres maneres de fer, completament vàlides. Però jo crec que és una mica la pràctica el que et porta a buscar les teves pròpies estratègies, vale? Aquí sí que és una mica pagar-se amb la lliçó, anar provant i anar veient com respon. Sobretot per aquesta part de com permet la previsualització, ho podem fer sense problemes totes les vegades que necessitem, val? I en qualsevol moment, ja ho heu vist, que ara potser només teníem 3 pàgines, ja ho hem provat, hem vist que tot el que havíem configurat fins al moment funcionava bé i a partir d'aquí anem avançant, val? Totes les pàgines són configurables en qualsevol moment, com us deia. I per tant, ara, si vaig un altre cop a la part d'edita, puc editar la primera pàgina sense problemes, val? Aquí també una mica reprenent el que us deia abans, no? Com que ja he creat unes quantes pàgines més, aquí ja podria saltar, en comptes de dir-li a la pàgina següent, que és vàlid igual, li dic que vagi a la presentació 2, que és la pàgina següent. Però simplement que sapigueu això. Ah, i una altra cosa que no hem vist aquí de la pestanya, i ja per últim, és el tema dels informes, que evidentment queda registrat sempre el número d'estudiants que han fet els intents, quants intents han fet, fins i tot si l'han completat o no, i la puntuació més alta. Vull dir que els informes també que ens mostren estan bastant bé, com en el cas dels qüestionaris, no? Que tenim fil per randa que ha respost a cada estudiant i com ho ha fet. Doncs aquí també. Vale? Aprofito per respondre, per veure també una pregunta i potser, Tània, a tu se t'acut alguna resposta més. Si no recordo malament, crec que ha sigut Norberto que preguntava si a Moodle hi ha algun estri semblant per fer mapes conceptuals. El que els he facilitat per xat és la documentació de la factoria del CRAI, de les eines digitals 2.0, on hi ha un apartat específic dedicat a gràfics i diagrames que ens permetria crear aquest gràfic en alguna d'aquestes eines. I després aquesta eina la podem integrar dins del campus virtual, per exemple, utilitzant una pàgina, el recurs pàgina dins del campus virtual. Algunes d'elles inclús ho podem incrustar Incrusta. dintre de la pàgina. També podeu fer servir algunes de les eines que ens ofereix el mateix sistema de Microsoft, el paquet d'eines de Microsoft 365. També ens ho permetria. I m'imagino que no ho he experimentat amb prou profunditat alguna de les eines d'H5P que ens van comentar en el webinari de la setmana passada. Hi ha recursos similars, dependrà de la funció de la necessitat que tinguem utilitzar-ne una o altra.
Doncs sí. Així hi ha més opcions. Exacte. I després ens preguntava Josep Maria si es pot exportar un fitxer extern, com ara el banc de preguntes, en el moment de crear la lliçó. És el que deia al principi, que no hem de confondre les preguntes del banc de preguntes, no? Les que formen part després dels nostres qüestionaris a l'aula virtual, amb les preguntes que podem inserir a la lliçó. El procediment és completament separat, és aïllat un de l'altre. Per tant, com us deia, sí que hi ha opció d'exportar i importar preguntes de la lliçó, però és un dels apartats en els que no he volgut entrar perquè és de configuració avançada. I no sé exactament quin és el fitxer que, ara mateix de memòria no t'ho sé dir, quin és el fitxer que et demana per poder fer aquesta importació. Però si vols, Josep Maria, ho podem explorar plegats. Perfecte. Molt bé. Recordeu que teniu les enquestes de valoració del webinari, com sempre, a l'aula de webinari STAC. Les enquestes estan obertes durant un temps limitat. I en aquest cas fins a les 12. Si ja teníeu oberta la pàgina web de webinari STAC, recordeu de refrescar la pàgina perquè s'activi l'enllaç. I si teniu alguna altra necessitat de formació, encantats que ens la feu arribar o en les mateixes enquestes o pel xat de webinari STAC. O simplement fent-nos un correu al support.campusvirtual@rb.cat, com sempre. Si teniu algun suggeriment, alguna necessitat puntual, atenem sempre els vostres dubtes i suggeriments, que de fet ara a principi de curs han arribat alguns suggeriments i s'estan valorant. Molt bé, doncs moltes gràcies. Espero que us hagi sigut útil, que us animeu a provar aquesta activitat, que de ben segur que aportarà una mica de dinamisme i interacció a les vostres classes. Sobretot aquells que feu docència virtual, potser pot ser un bon recurs. Jo no hi he volgut entrar, però a l'assignatura, per exemple, que tinc al màster de Tecnologia Educativa, els continguts es repassen íntegrament amb l'ús de la lliçó, perquè és un màster 100% virtual, hi ha poquetes hores de videoconferència i vaig pensar que aquesta eina podria ser útil per, d'alguna manera, també incentivar la participació dels estudiants i que siguin ells, no?, que a partir de la seva interacció vagin avançant en els continguts. I la veritat és que està funcionant molt bé, els estudiants estan contents o així ho manifesten. Així que animeu-vos. Sí, jo aprofito per dir-vos, com sempre, que algú ja ha dit que s'atrevirà. Si us atreviu, pensem que és molt útil que un cop l'hagueu posat en funcionament en les vostres assignatures, igual com Tània en l'assignatura que ara ens comentava, si et feu arribar la vostra experiència, sigui més o menys exitosa, que estic convençut que serà molt exitosa, sempre és interessant després intentem generar webinaris en els que compartiu la vostra experiència, perquè així entre totes també aprenem i veiem que és possible. Això que expliquem en els webinaris, que no és ciència-ficció, sinó que és possible fer-ho, que és útil i és molt més enriquidor quan veiem també casos d'aplicació real que van més enllà del nostre àmbit de coneixement, que és el propi de l'educació. Moltes gràcies per haver assistit i ens veiem al proper webinari. Genial! Gràcies a tots, que tingueu un bon dia!